La pintura, la nostra passió, és el lema de la nova exposició de pintura de l'Associació del Cercle Artístics de Pintors de Canovelles que s'ha inaugurat aquest dilluns 8 de maig al Centre Cultural. Una iniciativa que té per objectiu fomentar l'art de la pintura al municipi i consolidar el grup del Cercle de Pintors. El que pretenem és que la gent vingui i parli de pintura, que ens doni conferències, que ens alliçonin, però no amb els pinzells, sinó que disfrutem pintant, però també disfrutem escoltant els que en saben. L'exposició, que ja portava temps preparant-se, ha reunit finalment pintures de diferents estils i inquietuds de tots els components de l'associació i ha comptat amb els parlaments de la regidora de Cultura i l'alcalde del municipi. Aquí hi ha diferents estils de pintura. O sigui, hi ha dibuixos a llapis, dibuixos molt elaborats, pintures molt elaborades, i bueno, que són diferents artistes, clar, diferents estils de pintura. I bueno, doncs amb això estem molt contents d'haver pogut fer aquesta primera exposició. La inauguració ha acabat amb fotografies als membres de l'associació i un pica-pica després de veure les obres. Des del Cercle Artístic de Pintors de Canovelles es mostren molt satisfets amb l'exposició, que podrà visitar-se fins al proper dijous 25 de maig.